ja començaràs a gravar. Això crec. Sí, está grabando ya. Doncs seguim, així tenim una voluntària i immortalitzarà. Mira, jo us recordareu que la filologia va establir de l'any 1299 a l'any 1300. A partir de l'any 1300 els autors ja no es denominen trobadors, encara que facin el mateix tipus de poesia. Nosaltres no els denominem trobadors. Ells s'haurien quedat prou perplexos si se'ls hagués dit que més tard no se'ls consideraria trobadors. És a dir, no hi ha realment un tall natural en la poesia de tradició trobadoresca entre el segle XIII i el segle XIV. És tot un continu. Però sí que han canviat i molt determinadament les condicions socials del món en què s'havia estat desenvolupant aquesta tradició. Us vaig parlar de món dels clàssics, de l'11, el 12, el 13, anaven de cort en cort. I rebien de les corts dels grans senyors, dels comtes, dels ducs, rebien dels grans senyors on es desenvolupaven les modes poètiques trobadoresques. Si hi havia una tendència o una altra, si naixia un gènere o continuava un altre gènere, aquestes tendències es donaven des del món de les corts, en les quals els trobadors interpretaven les seves composicions en occità. Però aquesta societat que donava cobertura als trobadors va morir realment, va estar morint lentament al llarg del segle XIII. A principi del segle XIII tenim la Croada Càtara, que com sabeu no és més que és un emmascarament d'una annexió política, d'una conquista política. El rei de França vol la riquesa econòmica d'Occitània. Llavors emmascara aquesta conquista de croada contra uns suposats heretges, que serien els tals càtars, dels quals sabem ben poca cosa. Doncs bé, sí que sabem però que els nobles locals, els nobles occitans, es van rebel·lar contra aquesta interconnexió, van veure perfectament quines eren les intencions reals que s'amagaven darrere de la declaració del papa de Croada, i llavors es van plantar cara a l'invasió. Llavors, com sabeu, el pare del nostre rei Jaume I, Pere el Catòlic, va morir en la batalla de Muret en 1213, precisament defensant els seus vassalls occitans contra les tropes franceses. Probablement aquest sobrenom d'El Catòlic, donat per la tradició historiogràfica posterior, és una forma de reivindicació del fet que, malgrat que presumptament el rei Pere defensava els infidels no, els heretges, en realitat el rei Pere no era heretge ni suspecte d'heretgia, sinó que es limitava a fer la defensa política segons l'obligació que té tot senyor en el món feudal, defensar els seus vassalls quan aquests vassalls són atacats per terceres persones o per terceres parts. Llavors, en aquest panorama i amb la caiguda d'Occitània en mans de França a principis del segle XIII, al llarg del segle XIII, l'estructura política occitana va morint a poc a poc. A poc a poc, després de la primera embranzida d'invasió, a poc, els nobles de senyories occitans van passar a ser francesos tots. Llavors els francesos no tenen gens d'interès a escoltar poesia en occità feta per trobadors occitans. I per tant, al llarg del segle XIII, a poc
va trobant-se que no hi ha un públic ni hi ha unes plataformes reivindicatives defensores o difusores d'aquesta poesia trobadoresca. Continua tenint la fama, però els senyors occitans a final del segle XIII ja escriuen no trobadors sinó trouvers, la forma francesa, la forma de llengua dels trobadors. Llavors aquests trouvers fan poesia en llengua francesa. I llavors, al final del segle XIII, resulta ser la corona d'Aragó l'únic reducte polític que està mantenint en les seves corts la poesia trobadoresca en occità. Llavors, en certa manera és per això que després la historiografia literària moderna i contemporània nostra va establir d'anomenar els trobadors del segle XIV ja simplement com a poetes. Llavors, de poetes, ells només consideraven poetes els poetes clàssics. Virgili era per a ells un poeta, Ovidi era per a ells un poeta, Horaci era per a ells un poeta, però Marcabru ells no el concedien com a poeta, Marcabru era trobador. I així, el primer que és anomenat poeta pels seus coetanis i que no és clàssic és Petrarca. Petrarca, el qual quan sovint els textos baix medievals es refereixen a ell, ho fan amb la posició poeta laureatus. Petrarca com a poeta laureatus. Petrarca, el poeta llorejat, perquè havia estat coronat com a poeta pel papa. Llavors aquest és el primer modern, diguem-ho així, que rep la denominació de poeta. Llavors tenim clar ja que el concepte de poeta per a nosaltres els culturals medievals era un altre. Gràcies, jo crec que ja, perquè deus estar cansada, Yo digo, ¿no? Cuando me diga, ya, ¿cómo se apaga? Moltes gràcies. ¿Os hago una foto a todos? Sí, per favor. Va, y nos vamos. Aviam, com s'aturarà això? A ver. Aviam, és que no, encara no havia gravat en vídeo, jo en això de fotos.